Bona tarda. Terrassa es prepara per viure aquesta tarda una gran festa amb portes obertes a les tres noves estacions dels ferrocarrils de la Generalitat. Avui es fa la inauguració del tan esperat perllongament del metro del Vallès a les estacions de Nacions Unides, Vallparadís i Estació del Nord. Demà dimecres ja estarà plenament operatiu aquest perllongament. Ho expliquem després del sumari. El passeig Comte de Gara estarà tallat fins aquest divendres per obres d'asfaltat. L'Ajuntament proposa l'itinerari alternatiu pels carrers de Sant Antoni i de Sant Josep. L'historiador Josep Puy és el nou president del Rotary Club Terrassa. Un dels principals objectius del seu any de mandat serà augmentar el nombre de socis fins a arribar a la quarantena. El paleotraining és un nou mètode d'entrenament que recupera moviments del paleolític, com saltar, empènyer o grimpar. Ara es pot practicar a Terrassa o una sala al carrer Salvador Busquets. Avui tenim festa grossa, festa de la gran, amb portes obertes a les tres noves estacions dels ferrocarrils. Aquest dimarts a la tarda es farà una festa d'inauguració del perllongament dels ferrocarrils de la Generalitat a les estacions de Nacions Unides, a Can Roca, a Vallparadís i l'Estació del Nord, amb la participació de grups de cultura popular. Que entri en funcionament un nou metro per la ciutat no passa cada dia. El fet també és excepcional perquè és el primer perllongament que entra en servei en tota la història dels ferrocarrils de la Generalitat. Per aquest motiu, abans que demà surti el primer comboi en servei de l'estació de Nacions Unides, aquesta tarda hi haurà una festa d'inauguració oberta a tots els terrassencs. Es farà a partir de 6:15 simultàniament a les tres noves estacions. A l'estació del Nord i a Nacions Unides hi haurà tallers infantils, actuacions musicals i animació de circ. L'Horta dels Frares, a pocs metres de l'estació de Vallparadís, acollirà una gran festa amb grups de cultura popular de la ciutat. A les 6 en punt, les estacions estaran obertes al públic perquè tothom les pugui conèixer i visitar per primera vegada. Demà, a les 4:17 del matí, quan surti el primer tren de Can Roca, es posarà punt final a 12 anys d'obres i 400 milions d'euros invertits. El grup municipal de la CUP insta a rebaixar i equiparar el preu del tiquet de ferrocarrils de la Generalitat de Catalunya al dels autobusos municipals de Terrassa, és a dir, que passi dels 2,15 euros del preu actual del tren a 1,45 euros del tiquet de TMS. Ho fa amb motiu de la posada en marxa, demà dimecres, del perllongament de la línia ferroviària a Terrassa. Segons la CUP, és un preu abusiu i no respon a la lògica de potenciar el transport públic ni a la d'oferir serveis per a les classes populars que conformen la majoria de la població de Terrassa. Aquí demanaríem a realització que ens posin, sisplau, el vídeo. La formació afegeix que la baixada del preu de passatge ordinari ha d'anar seguida d'una baixada dels preus correlativa en les altres categories del sistema. A més, la CUP també demana treure la ciutat de la zona 3 i que passi a tarifar la zona 2. Des de la candidatura d'Unitat Popular critiquen que el pagament de tres zones a Terrassa és un abús econòmic i una incoherència respecte a la posició de la veïna Sabadell, on es paguen dues zones. D'altra banda, el grup municipal lamenta que el perllongament ha tingut un cost massa elevat i el retard de 5 anys en la seva inauguració. Que tenen vostès aquí a veure amb una millor gestió de la companyia. El passeig Comte d'Eguera està tallat fins al 31 de juliol per obres d'asfaltat. Aquest dilluns han començat les obres que restringeixen del tot la circulació de vehicles. Només de forma excepcional es deixa circular els veïns de la zona. Aquest dilluns han començat les obres d'asfaltat del passeig Comte d'Eguera, tant en el seu vial nord com en el sud, que es perllongaran fins al proper divendres. Això vol dir que aquesta cèntrica i transitada via romandrà tancada al trànsit des del dia 27 fins al 31 de juliol, a causa dels treballs que s'hi realitzen per millorar l'estat de la calçada. L'Ajuntament proposa l'itinerari alternatiu pels carrers de Sant Antoni i de Sant Josep. Així, qui vulgui circular amb el seu vehicle des del pont del passeig fins al carrer de la Font Vella haurà de pujar pel carrer de Sant Antoni, girar a l'esquerra pel carrer de Sant Josep
baixar per García Omet i girar novament a la dreta per Sant Cristòfol, per d'aquesta manera acabar baixant pel carrer de Sant Pau. Pel que fa als veïns, mentre duri el tall de trànsit s'autoritzarà de forma excepcional els vehicles de serveis i els propis veïns del carrer de Bernat de l'Om girar a la dreta a la sortida d'aquest carrer i circular pel carrer del Passeig en sentit contrari per poder sortir fins al carrer de la Font Vella. La zona ja es troba degudament senyalitzada, tant pel que fa als talls de trànsit com als itineraris alternatius recomanats. No hi haurà canvis en les gerències de les societats municipals de l'Ajuntament. És més, hi ha paritat entre govern i oposició en els consells de les societats. Només un tècnic de l'àrea, que serà el conseller delegat, trencarà la igualtat. Comunicació, amb nou consellers, serà la més participada per l'oposició. Partit Popular i CUP, per diferents motius, renuncien a estar en cap empresa. No hi haurà canvis en les gerències de les societats municipals. Així s'ha decidit a la comissió extraordinària en la que l'oposició ha acceptat la proposta feta pel govern continuista pel que fa a les persones que hi haurà al capdavant de les 7 empreses de l'Ajuntament. Només hi haurà una modificació. Jordi Herrera serà el gerent únicament de la Societat Municipal de Comunicació i deixarà serveis funeraris a Isabel Ruth, persona vinculada fins ara a l'àrea de serveis a les persones. L'altre punt de l'ordre del dia ha estat escollir qui formaria part dels consells d'administració de cadascuna de les societats. Aquí ha estat el govern que ha acceptat la proposta de l'oposició de formar les juntes en paritat. D'aquesta manera hi haurà els mateixos polítics del govern que designarà els regidors de l'àrea com a presidents que de l'oposició, que ostentarà les vicepresidències. Trencarà l'equilibri un tècnic que serà el conseller delegat. Així els consells queden de la següent manera. A Garbia i serveis funeraris només la formaran persones del govern. Terrassa en Comú, Esquerra Republicana i Convergència i Unió seran presents a Ecoequip i Foment. Patrimoni comptarà amb Esquerra i Convergència. Habitatge només amb TEC i la Societat Municipal de Comunicació serà el Consell amb més membres, 9. Terrassa en Comú, Esquerra, Convergència i la única participació de Ciutadans. El PP no ha volgut ser en cap consell perquè no comparteix el model d'entramat societari i considera que s'hauria de reduir tant el nombre d'empreses municipals com de gerents. La CUP, per la seva banda, considera que de la manera en què estan composats els consells d'administració, el seu paper seria pràcticament irrellevant. De moment, a l'espera del que pugui dir l'assemblea del partit aquest dimecres, tampoc serà present a cap societat municipal. I a tot això, Terrassa en Comú fa pedagogia dels seus primers dies a l'Ajuntament de Terrassa. Unes 50 persones s'han trobat al casal cívic de Can Boada per escoltar els regidors del grup municipal en una trobada de marcat caràcter pedagògic en la que han valorat els primers dies a l'Ajuntament. Això és com una roda de premsa de l'entrenador del Barça. Amb aquestes paraules, el portaveu del grup municipal Terrassa en Comú, Marc Grau, ha trencat el gel i ha explicat el funcionament de la segona audiència pública de la coalició d'esquerres. Al casal cívic de Can Boada s'hi han reunit aquest dilluns prop de 50 persones per escoltar a 5 dels 6 membres del grup municipal de TEC. I faltava el seu cap de llista, Xavi Matilla, reunit en aquells moments en una comissió a l'Ajuntament. Ha estat una trobada de mercat tot pedagògic. Nosaltres, quan fem audiències públiques, el que volem és explicar als ciutadans de Terrassa, votants o no de Terrassa en Comú, què és el que fem nosaltres, què és el que fem nosaltres a l'Ajuntament i en què dediquen els nostres temps i què propostes fem i quines no fem i per què. Explicar-nos i també poder recollir les comandes o les demandes que ens fan la ciutadania. Per a Terrassa en Comú es tracta, sobretot, d'un exercici de transparència i comunicació bidireccional amb els seus votants i la ciutadania en general. Creemos que és un treball per part de lo que és la transparència, però també d'interrelació i d'explicació con la ciutadania i con nostres votants. Els regidors de TEC han repassat la feina feta a l'Ajuntament en el seu primer mes i mig i han valorat els resultats obtinguts, tant al ple com a les comissions. Recorrent novament al tòpic futbolístic, podríem resumir el seu balanç amb un a vegades es guanya i a vegades es perd. L'historiador Josep Puy torna a presidir el Rotary Club per segona vegada. Puy ha estat escollit després de ser-ho també el 2009. D'entrada, entre les seves intencions figura potenciar el nombre de participants en aquesta entitat.
Augmentar el nombre de socis i arribar a la quarantena. Aquest és un dels principals objectius del 23è president del Rotary Club Terrassa, l'historiador Josep Puy, en l'any de mandat que té per endavant. Puy ha estat escollit per segona vegada president, després de ser-ho també el 2009. Ara l'entitat ha considerat necessari que al capdavant del Rotary hi hagi un dels socis més veterans des de la seva instauració a Terrassa, el 1993. Per a Puy és fonamental recuperar massa social. Però possiblement la gent que portem més anys són potser també els que podem donar-li més impuls, no? Aquesta, diguéssim, estabilitat, aquesta consolidació i sobretot també l'increment de socis, que en aquests moments és un dels grans reptes que tenim com a club. Puy ha dit que tenint en compte la tasca que fa el Rotary a Terrassa, a l'entitat li ha faltat més reconeixement per part de la ciutat. Nosaltres ens devem a la ciutat, però penso que també la ciutat, ho dic clarament, també ha de reconèixer tot el que fa Rotary, no? I en fa moltes de coses. Hi ha moments puntuals al llarg de l'any en què Rotary està present i de forma directa, doncs, amb aquesta activitat, diguem-ne, de tipus solidari, de tipus cooperant, o fins i tot, evidentment, de tipus cultural, no? I per tant, jo penso que això és bo també dir-ho, no? És a dir, Rotary està fent molt, penso jo, per la ciutat de Terrassa. Els altres objectius del nou president del Rotary és consolidar els sopars conferència, les sortides culturals a diversos indrets de Catalunya i mantenir el tradicional fòrum amb una personalitat rellevant del país. O tenien un doble significat. El cementiri municipal de Terrassa és un dels 10 finalistes que opten el Premi de Millor Cementiri d'Espanya que atorga la revista Adiós, editada pel grup Funespanya. Aquesta és la segona edició del concurs que compta amb el patrocini de l'Associació de Funeràries i Cementiris Municipals d'Espanya, de la qual la Funerària Municipal de Terrassa en forma part. Hi ha 4 categories: millor cementiri, millor monument arquitectònic, millor escultura i millor història. Terrassa participa en la primera categoria. La candidatura presentada per la nostra ciutat incideix en el ric patrimoni del cementiri, juntament amb aspectes tecnològics i de gestió que fan del cementiri municipal de Terrassa un espai on es combinen tradició i modernitat. Els llibres d'idiomes i les guies de viatge són els més prestats a l'estiu. Amb Ulls de nena, d'Encarnació Martorell, o Algú com tu, de Xavier Bosch, escalen fins als primers llocs dels llibres més demanats a les biblioteques de Terrassa. Les revistes són un altre dels productes més demandants. Guies de viatges, novel·les fresques o llibres per aprendre idiomes. L'estiu també arriba a les biblioteques de Terrassa i amb la calor i les vacances un tipus diferent de préstec al que es produeix durant la resta de l'any. La quantitat de persones que s'adrecen a les biblioteques pràcticament no canvia, però sí que ho fa, en canvi, el nombre de títols que s'emporta cadascú, que augmenta substancialment amb la disponibilitat de més temps pel lleure. I allò que més destaca és el préstec de revistes, un tipus d'article més lleuger i que es pot fullejar en qualsevol moment. També augmenta, i de forma important, la demanda de llibres que ajuden a aprendre idiomes. Es volen posar el dia a l'estiu, calla, calla, estudiaré i repassaré l'anglès, sobretot l'anglès, també l'alemany, també l'italià. Aquests llibres d'autoestudi d'idioma és el que més es presta, a part de la novel·la. Amb estadístiques del mes de juny, els llibres en català més sol·licitats a les biblioteques de la ciutat han estat Amb Ulls de nena, d'Encarnació Martorell, Algú com tu, de Xavier Bosch, i Mariona, de Pilar Rahola, a més de l'autor local Xavier Villatoro, Amb un home que se'n va. Les novel·les que han tingut més èxit en castellà han estat Misión Olvido, de María Dueñas, El umbral de la eternidad, de Ken Follett, 50 sombras de Grey i Victus. Ara bé, qui se'ls vulgui endur, però segurament haurà d'esperar alguns dies. Bestseller probablement no se'l pugui endur i hagi d'estar en llista d'espera, perquè no podem comprar tants llibres com demanda ja. Dupliquem molts, però hauríem de duplicar molt més. Per tant, llista d'espera. I mentre t'esperes a que et toqui el teu torn, mentrestant te'n pots endur aquest altre, no? Anem fent aquesta visió prescriptora del bibliotecari, no? Els còmics han estat els que més han triomfat entre el públic infantil, amb títols com el de Bola de Drac, Doraemon, Naruto, Inazuma Eleven i Doctor Slump. I finalment, les guies de viatges són les altres grans triomfadores de l'estiu. Per altra banda, cal destacar que durant el juliol i l'agost les biblioteques de la ciutat ajusten els seus horaris. La central obre entre setmana de 10 a 2 i de 4 a 2 quarts de 9 del vespre, mentre que els dissabtes només ho fa pel matí. Les biblioteques de districte obren només a la tarda i també el divendres de 10 a 1 del migdia.
Les del districte 2 i 5, el Bibliopunt de Can Parellada i la Bibliomòbil del centre quedaran tancades durant tot el mes d'agost. El regidor de Joventut i Lleure Infantil, Noel Duque, ha rebut aquest matí de dimarts la visita d'una trentena d'infants participants en el casal d'estiu de l'Esplai Les Arenes, acompanyats dels seus monitors. La trobada ha tingut lloc al Saló de Plens de l'Ajuntament de Terrassa. El regidor Noel Duque ha estat una estona parlant amb els monitors i també amb els infants de l'Esplai Les Arenes de les experiències i activitats que estan duent a terme durant aquest estiu. La reunió ha finalitzat amb una fotografia de família del grup. I ara, en els esports, us parlem del Paleon Training, una manera d'entrenar inspirada en els nostres avantpassats. Es tracta de recuperar moviments funcionals del paleolític que hem anat perdent, com ara córrer, saltar, empènyer o grimpar. Les sessions curtes i intenses es complementen amb una dieta evolutiva. Els homo sapiens del passat eren molt més àgils i forts que els que avui en dia es passen hores davant de l'ordinador. De fet, el nostre cos està més dissenyat per penjar-se dels troncs que no pas per connectar-se al Facebook. Amb aquesta premissa va començar fa uns anys a les Canàries un nou mètode d'entrenament basat en recuperar moviments funcionals que van perdre amb l'arribada de l'agricultura. És el Paleo Training, que ara també es pot practicar a Terrassa en una sala al carrer Salvador Busquets. Si us fixeu una mica en el que estan fent, doncs que si pugem a dalt d'una caixa per simular doncs, quan trepàvem dalt d'una roca o aixeques un tronc per simular quan fèiem una cabana. Normalment el cos el que no entén són moviments biarticulars que no porten a cap fi, vale? A cap fita. El bíceps no està acostumat a que tu el treballis aïlladament o un pectoral a que tu el treballis aïlladament. Ell necessita quan tu empenys un cotxe o quan tu aixeques una caixa, doncs que aquest pectoral sigui acompanyat del seu dorsal, del seu serrat, del seu deltoides, que l'abdominal estabilitzi bé la columna, que els quadríceps t'impulsin i tots van una mica en coherència amb harmonia. Les sessions de paleotraining són curtes però busquen la màxima intensitat. A més, l'entrenament es complementa amb la dieta paleo, que evita la ingestió de gluten i de gran part de làctics. Fem molt el que és l'alimentació evolutiva, la paleodieta, l'entrenament en dejú, en tot això la persona de seguida es nota que baixa el que és la quantitat, el tant percent de teixit adipós, guanya massa muscular. Per tant, millores a nivell estètic i millores en salut. A l'usuari que entra per primera vegada se li fa un estudi de les seves dades antropomètriques i se li planifica un entrenament segons els seus objectius, amb un seguiment periòdic. Realment és cansat, no ens podem enganyar, acabem morts suant. Vale? Però trobes que no tens la utilitat de les màquines, que a vegades et molesta. T'ensenyen a exercitar el teu cos d'una manera que tu també ho pots fer-ho a qualsevol moment, a qualsevol lloc, en un espai natural. Perquè vull entrenaments forts, i això és molt, ho considero molt fort. Mai arribo al tope. És molt, molt exigent. L'objectiu d'aquest tipus d'entrenament és estimular el sistema de recompensa. És per això que es recomana fer exercici en dejú. Doncs amb el Paleon Training arriba ja el moment d'acomiadar l'informatiu. Gràcies per estar amb nosaltres durant aquests darrers minuts. I recordin que l'actualitat tornarà de nou a Canal Terrassa, a la ràdio municipal i també per internet. Bona tarda.